Pues la meva vinculació comença en els de 8 anys, quan te conec en Javier Pastor Quijada, i és el meu mestre, i m'arrastra amb tot aquest tema de patrimoni dins l'associació d'amics, etc. I va començar a fer coses junts. Ell m'ensenya com se construïen els models d'embarcacions, fent restauracions i tot el que, en tot el temps lliure que jo tenia, pues me'l dedicava a estar amb en Javier. Vam fer una gran amistat i un gran carinyo que la tenc, i la tenc tant a ell com a la seva dona. Perquè, a més de ser molt numerós el patrimoni marítim, ha estat totalment, diguem, abandonat. És a dir, ningú s'ha cuidat del patrimoni marítim, no només de les embarcacions, sinó tot el que, tant el patrimoni, diguem, moble com s'immoble. És a dir, que no és una qüestió de que ha hagut una pèrdua massiva de patrimoni marítim i ningú ha fet absolutament res, més que les persones que més o mancos han tingut aquesta corolla, o aquesta il·lusió de fer dins les nostres possibilitats una recopilació d'un material, d'uns elements, i d'unes històries que això és el que ens ha donat per conservar tot aquest tema de patrimoni. Què passa? A partir de, sí que l'any 80 comença a fer una locura, que va ser anar cala per cala, port per port, playa per playa, cercant pasteres. Me vaig centrar en les pasteres, com aquesta que tenim aquí darrere. Perquè ja va haver preveure, no sé per què, que seria el primer que desapareixeria de tots els ports. I efectivament, és a dir, en 10 anys de diferència, o menys, o manco, a millor 8 anys de diferència, del primer inventari que van fer l'any 82, en el segon inventari, 10 anys ja t'he dit, doncs s'havien perdut pràcticament el 70% de les pasteres que hi havia. En Bernat Oliver ja va començar en sèrio el seu tema de jaúts, primerament els jaúts, ja tenia les pasteres per un costat que jo ja havia fet, els jaúts, i després se va començar amb els gussis, bots, i bots descobertats. I se va fer aquest inventari que s'està fent, inclús ara s'està fent. I jo, per la meva compte, he fet un inventari de lo que són les embarcacions tradicionals, de tot. Com? Cuidant tots els llibres que tenc, que hi hagi una fotografia que surti un barco amb son nom i la matrícula, jo la fitxo, tenc un fitxero i la fitxo. I a partir d'aquí he aconseguit tenir 4.275 fitxes d'embarcacions tradicionals construïdes a Mallorca. L'associació se va crear fa més de 40 anys, quan se va tancar, és a dir, abans de tancar-se el museu ja estava constituïda, però després, posteriorment, va tenir, és a dir, al cap de 2 anys d'haver-se fundada, estava encara el museu obert, se tanca el museu i ja aquí ja se va canviar inclús els estatuts, que era que primer com a objectiu principal seria la recuperació d'un museu marítim com aquest de Mallorca. I en el final, l'any 2018, se constitueix el Consorci del Museu Marítim i a partir d'aquí se comença a fer feina en sèrio en la recuperació d'un museu marítim que du, tot això du la recuperació també de patrimoni marítim. Més o menys sabíem exactament com estava el tema, el que no sabíem exactament què és el que trobaríem, de lo que havia quedat. Teníem una gran informació feta per en Javier Pastor, de l'associació, que era els diferents inventaris que s'havien fet, que no coincideix cap ni un, no és impossible fer-los coincidir, però s'havien fet i hi havia una sèrie de documents que s'havien fet donació d'aquesta o per custodiar aquestes peces a les diferents institucions que en aquell moment, en cada moment, estaven diguem, en vigor. Què va passar en tot això? En tot això hi ha una pèrdua de quasi el 50% de les peces. A on són? No ho sabem. Jo tenc la confiança. He xerrat amb el gerent del Consorci en Albert i li he dit sempre: has de confiar que segur que això vendrà, ens vendrà a nosaltres. Jo dic que els llibres me venen a jo,
pues les peces ens vendran a nosaltres, estic convençut, perquè és així, és dir, hi ha coses que dius, bueno, no té sentit que ho tingui un particular, quan hi ha més... ho veus perfectament, és dir, que quan només creas els consorcis, que de mig any, ja van començar a cridar, no, és que jo tinc això, jo tinc l'altre, jo tinc no sé què, no sé quantos, és a dir, que hi ha un moviment i li agrada a la gent pues que això se pugui conservar, la gent que tingui, diguem, una certa implicació, i una certa, diguem, cultura en el tema de conservar tot aquest patrimoni. O sigui, és una institució que diguem, que sigui, diguem, la locomotora de tot aquest tema. I, clar, per supost, posat el consorci, pues, ha estat essencial. I jo tinc que dir una cosa, és a dir, a partir, però, la gerència ha estat també tan fonamental perquè ha tingut la paciència i ha tingut l'esforç, que ha fet moltíssim esforç, de que el consorci anés cap endavant, és a dir, perquè traves n'hi ha, és a dir, traves, tothom ho sabem, no és fàcil, hi ha molta burocràcia, hi ha moltes pegues, és un món molt difícil, en el qual és un problema diari, per dir-ho d'alguna manera. El que jo t'he de dir, quan penses que tens solucionat un tema, te surt un altre tema. Què fem amb aquest tema, si encara no m'ha acabat el primer? Dir, això és el tema, no? Que és fonamental. Fonamental és la bo, tant del consorci com tot el personal del consorci. Jo li dono l'enhorabona. Crec que el primer repte és que les voltes estiguin obertes, totes les sales, no només les quatre, que està molt bé que estiguin obertes, que està preciosa, però totes les sales, i després Dios dirà, perquè, o l'administració en dirà, i si no, l'administració dirà, ja ho sabem, potser pues, nosaltres no ho veurem, però potser la generació, nosaltres hem plantat la llavor. Després això ara comença a brotar, i quan comença ja tenim un parell de floretes. Pues, quan tinguem més floretes, pues, entonces, pues, tindrem que reclamar un joc més gros, unes instal·lacions millors, i bueno, que siguin en consonància de que som una illa del Mediterrani importantíssima i una comunitat importantíssima.